Els sindicats critiquen la tendència dels ajuntaments i mancomunitats de privatitzar els serveis de neteja de carrers i places. Asseguren que no es millora el servei, que l'únic que genera és més despesa pública i que qui obté els beneficis són grans empreses de la construcció que cerquen nous mercats. Inca acaba de treure a concurs la neteja de carrers, com ja han fet Pollença i les mancomunitats del Pla i la de Llevant. 30 treballadors i una màquina de neteja són les eines de les quals disposa la capital del Reguer per netejar places i carrers. Segons l'Ajuntament no és suficient i és per això que s'ha decidit exterioritzar el servei i obrir un concurs públic. Asseguren que suposarà 100.000 euros més de despesa, en total uns 900.000 euros. S'han presentat tant empreses que tota la vida s'havien dedicat a la neteja, com és l'UNSA i CESPA, com altres que s'ajunten constructores i empreses de neteja. M'apareix que en Bartomeu Adrover és que s'ha presentat. I ara se tracta de que guanyi el que estigui més ben preparat. Segons el sindicat UGT, aquesta solució d'externalitzar el servei de neteja només provoca un augment de despesa pública. A més, asseguren que per fer aquestes feines es contracten empreses no especialitzades, sinó altres que venen de la construcció. És curiós que empreses grosses i fortes i amb experiència i no cares, perquè no són tan cares, perdin poder com CESPA i l'UNSA, que provenen del sector públic que fa 20 anys que fan feina en nosaltres. Però jo aquí sí que hi vaig una intenció de desviar, de reconèixer de part dels polítics, de compensar tot el que ara els constructors no poden fer. També es critica la privatització de serveis d'altres municipis com Pollença, que se sumen al de les mancomunitats del Pla i del Llevant de Mallorca. El d'Inca pel setembre ja podia estar adjudicat.